informació només de l'àmbit del tercer sector i l'acció social. Jo també? Hola? 11:30. Vale. No veig res. Sí? Doncs, si us sembla, fem una miqueta de silenci. Fem una miqueta de silenci perquè comencem el diàleg amb els periodistes per respondre com comunicar perquè els mitjans ens escoltin. Ens acompanyen la Teresa Dalmau, sotscap de Societat de TV3, l'Albert Segura, que és director i presentador del programa Solidaris de Catalunya Ràdio. També ens acompanya Sònia Pau, que és redactora de Societat del Punt Avui, i Elisenda Rosanes, que és redactora de Societat de l'Agència Catalana de Notícies. Com sabeu, en començar la jornada, durant la inauguració, hem passat uns targetons perquè qui volgués escrivís una pregunta que li agradaria fer a aquests periodistes especialitzats en societat que pogués servir a la seva entitat social a comunicar millor la seva tasca. Les hem recollit, les hem seleccionat i ara començarem a demanar-los que responguin a aquestes preguntes. La primera que ens han fet arribar i que ens ha semblat interessant és com cal enfocar les notícies perquè tinguin més ressò. És a dir, què han de fer les entitats perquè les informacions apareixin a la secció de societat. I vinculada en aquesta, també ens demanaven per què es dona tan poc ressò a les informacions de societat en els mitjans. No sé qui vol començar de tots quatre, potser la Teresa o l'Albert. Bé, a veure, jo estic una mica en desacord amb això de que tingui tan poc ressò. O sigui, jo crec que realment sempre tot és millorable i és més, a vegades voldríem fer segons quins temes i no ens surten, saps? Vull dir que per això està molt bé aquestes trobades, perquè ens posem en comunicació. Clar, aquí cada mitjà és un món i la tele és el mitjà més pesadet, diguéssim, de produir. Per això, si volem a la tele, què necessitem? Si volem treure una informació de tercer sector. Sempre el que us acabem demanant, i això ja comença a funcionar bastant, són els testimonis. Sense testimonis no tenim tema. És molt difícil fer un tema sense testimonis, perquè la tele és imatge. Llavors, sempre que tingueu un informe potent, una acció que vulgueu fer, busqueu-nos testimonis. I necessitem testimonis, llavors això ja és matrícula, que parlin una miqueta bé. I necessitem poder-los gravar, no només, perquè a vegades dieu, no, quedem amb el senyor aquest que us parlarà tal a la plaça no sé què. Sí, però si fem un tema de pobresa energètica, vull veure aquest senyor com dorm amb 3 mantes, perquè si no, no arriba el missatge. I discrepo una mica en el sentit de, sí, és veritat que quan hi ha temes polítics molt onades d'aquestes, fem el que podem, tot i que algú cola, però en general sí que ens agraden aquests temes i jo ho valoro molt, o sigui, allà a la redacció, quan tenim un tema humà, quan tenim bons testimonis, i no vol dir ser lacrimògena, quan tenim bons testimonis hi ha silenci, i es fa el silenci, i quan tenim bons testimonis anem a sumar-hi, saps? O sigui, jo crec que és la gràcia. Tenir bones dades, tenir amb algú acreditat darrere, universitat, entitats que facin, ONGs que facin estudis. Com sempre, les dades absolutes no ens agraden tant com les comparatives. Creix, puja, baixa, es dispara, tot això ens agrada. El que els valors absoluts hi ha 100.000 sense llar. Han pujat en els últims 5 anys, sempre ens agrada això, i els testimonis. I poder-los fer en el seu entorn com menys adulterat possible.
I això, clar, requereix en el cas de la televisió, per això dic que són pesadets, antelació i producció. Però això en general ho fem bastant ja, jo crec que moltes entitats ja ho teniu molt al cap. I llavors, si sabem que un dia hi ha una acció, per exemple, recordo un dia que feia Càritas, una acció a la plaça de la Catedral per denunciar la pobresa, els treballadors pobres, doncs clar, jo vaig dir, home, busqueu-nos uns testimonis, tal, que farem l'acció, que això ens serveix de ganxo informatiu, el que diem una perxa, de avui s'ha fet això a la plaça de la Catedral i, pum, anem al reportatge que ens ajuda a entendre la problemàtica. Jo crec que en la línia del que diu ella també ens va molt bé que ens avancin els continguts dels informes embargats perquè et fas una idea de com vols titular o per on vols tirar la notícia i què necessitaràs, que a vegades et trobes que si vas directament a la roda de premsa et presenten l'informe, que està molt bé les dades, jo per agència, per exemple, ho pots fer perfectament, però et falta això, el contingut més social, més de testimoni, que potser llavors necessites feina i t'acaba sortint per al cap de 2 dies. Dius, si ho hagués tingut el dia abans, ho hagués pogut demanar, us hagués dit necessitaria això i llavors es fa abans. Jo crec que això també està bé que les entitats es plantegin que no és només la roda de premsa del moment, sinó que és molt més temps poder donar una notícia ben donada per les necessitats de tots els mitjans diferents. Ella comentava les necessitats d'una tele, però clar, els diaris també necessitaran la foto i la voldran fer ells mateixos, que també ens passa una mica això a l'agència perquè també en fem, etc. Jo aquesta pregunta me l'havia preparada, perquè suposava que sortiria, i ho havia fet una mica així. Oferiu dades, estudis, informes, sobretot sabem els que hi ha cada any, que ja sabem que estan ben fets i que a més aquests ens els acostumen a enviar embargats, que això va molt bé. Reaccioneu a l'administració amb qualsevol cosa, que això també jo crec que cada vegada és més important. Feu crítica de tot, que teniu moltes oportunitats per fer-ho i aquí sí que crec que en teniu més. I també formeu portaveus, que puguin explicar bé els missatges, que és una mica el que s'ha dit abans. Amb el tema testimonis, jo fa un temps, continuem necessitant testimonis i evidentment dic que es continuen testimonis, però aquí jo ja hi començo a posar interrogants, potser perquè estic a les dues bandes, jo també faig voluntariat amb algunes ONGs i em sap greu perquè conec persones que ja van amb el seu dossier, o sigui, testimonis de coses que ja se't presenten amb he sortit a tals llocs. I no sé si potser sí que els estem estigmatitzant, que ja utilitzen. Jo crec que aquest és un altre debat. Vull dir, no dic que fem les feines malament, ni tothom les fa millor o pitjor, però que potser sí que ja n'hi ha que s'estan acostumant a jo he sortit a tal tele, m'han fet això, a tal diari m'han tret aquí, i jo crec que això és perillós, però que està a les vostres mans i que crec que ho sabeu fer bé i que vull dir que és senyal d'alerta, però potser perquè també m'ho miro des de l'altra banda. Però des de la part periodística, evidentment, necessitem casos, històries d'èxit. La Sònia abans ho deia. Històries d'èxit jo crec que venen a tot arreu. Però això potser també acaba passant perquè els que volen sortir, normalment estem parlant de situacions molt vulnerables i que és molt difícil voler exposar-te davant d'un mitjà de comunicació la teva experiència, que acostuma a ser una cosa dolenta. Llavors sempre són els mateixos els que s'ofereixen i acaba sent això, que acaben sent ells el mirall d'això i es fan el seu propi dossier. Jo penso que per sortir als mitjans és important estar pendents de l'actualitat. Abans s'ha dit, som esclaus, hem de ser esclaus de l'actualitat o com una cosa negativa. Jo crec que li heu de donar la volta i fer-ho com a positiu, és a dir, estar pendents de l'agenda, de fet no hi veig alternativa, ser flexibles, estar pendents si vosaltres sou d'una entitat que treballeu amb una cosa que està d'actualitat, de vegades no de forma directa, sinó de vegades de forma derivada, mínimament relacionada, pot ser l'ocasió per sortir a la tele, a la ràdio, al diari, a l'agència. Potser és cert que no sortiu quan vosaltres voldríeu, vosaltres feu una cosa molt interessant, que creieu que és molt important, i ho és, però no us fan cas, però heu d'estar pendents de l'agenda per trobar l'escletxa que faci que això es pugui vendre. Jo no estic d'acord en que societats, els temes de societat no interessin o no surten. El que passa és que no surten quan
quan nosaltres com a entitat hem previst una campanya per fer-ho al novembre, doncs mira, ha fracassat, busqueu una altra oportunitat. Sobre els testimonis, jo coincideixo totalment, com a programa de ràdio, no volem entretenir, és a dir, com la missió del meu programa és fer pensar, fer reflexionar, però això no treu, no vol dir que no haguem de trobar un ganxo i una cosa que enganxi, que sigui interessant, i això sovint passa per les històries humanes, històries de persones. Està molt bé que intenteu col·locar el vostre portaveu quan maneu un tema, però sempre està bé complementar-ho amb una història personal. I llavors ens trobem aquests casos que sí, potser demanaves gent que sí pot ser que sàpiguen parlar. Llavors ens trobem, evidentment, en ràdio encara més, gent que tingui una mica de discurs, de vegades et porten afectats, gent que té històries molt interessants però que no saben explicar-les. Però ens trobem després, efectivament, que tu quan li demanes a producció de la meva ràdio busca una persona de tal, sempre és la mateixa. Llavors, la col·laboració de les entitats, jo tinc molt bones experiències amb vosaltres, busqueu-me un cas d'una persona afectada i que sàpiga parlar. És molt important. I llavors també són una mica, a vegades, vull dir que és d'aquelles situacions que voldries apretar a córrer, també que passa a vegades, que et convoquen amb un... Clar, això és quan no funciona, o sigui, costa molt que funcioni, saps? És a dir, quan un testimoni o, jo què sé, uns pisos tutelats de no sé què, i llavors tenim el testimoni, tenim el pis i hi ha 6 mitjans rodant per allí, i aquell testimoni passa... No, això no funciona, és a dir, potser més val menys informació, més dosificada, més avui te'n passo una a tu, ei, us he tal, saps? O sigui, aquesta cosa de trobar-nos 5 mitjans allí desmotiva molt, perquè és això, que acabes veient el mateix testimoni tot arreu. Intentem personalitzar una miqueta les informacions. Per tant, resumint, com millorar, com enfocar millor la comunicació de les entitats? Parlàveu de testimonis, parlàveu de dades, parlàveu d'antelació, parlàveu de no perdre de vista l'actualitat per trobar l'escletxa i parlàveu de formar portaveus, de formar-los. L'Elisenda també comentava que era important rebre amb antelació un informe. I una de les preguntes justament era quins materials són útils per vosaltres per ajudar-vos a fer la informació. Si és millor un dossier de premsa amb molta informació o és millor una nota de premsa escueta. No sé si teniu algunes preferències. Jo crec que pels mitjans audiovisuals, i potser també, de fet, tots ho som, també fem fotografia, a mi una roda de premsa em desmotiva molt, és a dir, allò no em serveix per fer res. Em serveix potser per tenir la idea i començar a treballar un tema, però jo necessito accedir a allò que estem parlant i podria accedir realment, podria ser, i si pot ser sense circ, millor, efectivament. Sí, totalment. En la línia que dèiem abans, dades molt bé, els informes, si són extensos i ben fets, cap problema, ja triarem les informacions. Potser l'anunciat feu una mica breu perquè sapiguem de què va, perquè el mail allò és una bogeria, vull dir. Però si les dades són acreditades i estan ben fetes, no hi ha problema perquè hi hagi dades. L'únic que sempre intentarem nosaltres anar per l'altra via, per la via d'expliquem això amb una història humana, que és el que agrada a l'espectador i al fi i al cap acaba fent atractiva la informació. O sigui, explicarem les dades però explicant la història. Llavors, otra vez, testimonis. Jo soc una mica nou, de fet soc molt nou, no vinc de la informació de societat, vinc de la informació internacional i m'he trobat molts problemes d'egos d'algunes entitats que no accepten que donis la volta i enfoquis el seu tema. Volen ser el subjecte de la notícia i això fa que la notícia sigui molt menys sexy. Acabarem parlant igualment de la vostra feina, però la forma de vendre-la sovint és més interessant permetre o facilitar-nos que donem la volta i que el subjecte no sigui l'entitat, sinó sigui una història humana o un cas d'èxit. Albert, quan parlaves d'egos em pensava que parlaves de periodistes, també. Són bastant més importants, no? No, és veritat. Ara ja me'n recordo quina era la pregunta.
Sí, que si volíem informes o notes més escuetes, depèn. Jo crec que d'un informe, últimament a Barcelona se n'han presentat un parell, que jo crec que ens donen per 4 temes o més, vull dir que pots treure molt de suc a més del titular que tens el primer dia. I després això també dependrà de l'espai, potser et torno una mica enrere, però en els casos dels diaris jo crec que sí que ens afecta la situació política que hi ha actualment, que a societat tenim menys espai. A la tele potser no, perquè igual és més ampli, però sí, o sigui, s'ha de lluitar cada dia per tenir espai, però evidentment si hi ha un informe acreditat, aquest informe se'l guanya, més gran o més petit, però jo crec que sí que se'l guanya. Per tant, la feina que fan les entitats aquí també és bàsica per tenir l'espai. I com fer-ho, jo crec que ells ho saben valorar perfectament. A vegades amb una nota i un parell de testimonis, això que dèiem, doncs et surt, i amb un informe, doncs és que depèn de la informació que tinguis. Però en aquest sentit, per garantir l'espai, també estaria bé que les entitats mateixes, que són moltes, es poguessin coordinar més, perquè a vegades ens trobem que potser d'uns 5 dies de la setmana laborables, de nivell social no hi ha res el dilluns, el dimarts i el dimecres, i de cop el dijous hi ha 3 entitats que et convoquen amb coses que dius, doncs estan bé, i que al final ni per recursos humans pots arribar-hi a tot, ni per espai, perquè no faràs 3 vídeos a un informatiu, ni 3 teletips, ni 4 pàgines de diari. Llavors també crec que és interessant poder-se coordinar una mica més bé a nivell de què presenta cadascú quan. Això va passar ahir, per exemple. El dilluns no hi havia hagut res, el dimarts hi havia un dia per donar, el dimecres res, i ahir 3 coses. 3 coses que estaven totes molt bé i que no saps... Bueno, has de triar, llavors, clar, tot queda molt petit o algú no surt perquè l'altre surti més gran, no? I després hi ha un altre tema, que no passa gaire sovint també, però jo m'hi he trobat, que és amb els tècnics de serveis socials, els treballadors de serveis socials, el llenguatge, que a vegades és que no s'entén, o sigui, és massa tècnic, o sigui, no pot ser. Jo va haver un tema d'intervenció comunitària en un barri que és que no el vaig fer perquè és que no ho entenia. Dic, no pot ser que entengui un senyor que acabo d'entrevistar de física quàntica i una intervenció comunitària no l'entengui. És a dir, no pot ser que siguem tan, no pot ser que sigui tan difícil, saps? Dir, una intervenció sociotal de no sé què, dius, vale, sense desmereixer, però és una noia que va allí a ajudar a comprar una senyora. Vale, doncs expliquem-ho així, perquè si no, no ho entenem ningú, saps? I si jo no ho entenc, és que no ho puc explicar. Per tant, simplifiquem, no és desmereixer ni tenir menys rigor, al revés. O sigui, és ser simples, al màxim de rigorosos, però per ser accessibles, perquè si no ho entenem nosaltres, no ho entenem ningú, saps? I jo volia, aquest dia, era un tema ben maco, però és que al final és que no ens enteníem amb el tècnic perquè és que no era tot tan... perquè no és tan senzill com tu et penses, dius, ja, però és que ho intento fer senzill, perquè és que si no necessito explicar una història i llavors hem de poder-ho simplificar, això, saps? Bé, tot just que ara parlaves de llenguatge, perdona Sònia, que t'he tallat. No, jo anava a dir que estic d'acord, però que potser nosaltres també hi podem intervenir. Sí, però ho has d'entendre. Sí, un cop ho entens, però la porofòbia, per exemple, no? O sigui, la porofòbia és senzillament odi al pobre. Si nosaltres el comencem a utilitzar, s'acabarà utilitzant. Si no, no. No? Vull dir, jo crec que aquest també és un paper dels mitjans. No, em referia jo més al llenguatge més tècnic vostre. No, t'entenc, però... D'intervenció, no sé què, dius... No, aprofito per això, no? Però vull dir que aquest paper jo crec que és important, que comencin les entitats i que els seguim nosaltres. I ensenyar-nos coses, perquè a vegades, vull dir, igual jo estic molt fixada en una idea i a vegades vosaltres mateixos també una cosa que us diria, de poseu-vos en contacte amb els CAPs i els sotcaps, però també detecteu les persones que fan aquests temes, saps? Jo ara estic de sotcap, però he fet molts d'aquests temes, saps? I veus a qui li agrada. I normalment a qui li agrada és una persona més o menys que té sensibilitat pels temes socials, que es fa amb respecte, vull dir, també fer-nos una mica, establim circuits de confiança, no? De dir, ei, ara ho estàs enfocant des d'aquest, que a vegades ens agafa la ceba de no, des d'aquí, expliquem-ho això. I dius, i tu que estàs allà amb el sector, dius, bueno, que estàs explicant això, però un altre dia pensa que podries explicar això altre, que no ho està explicant ningú. Vale, és que no en tenia ni idea. Vull dir que aquests feedbacks van molt bé. Doncs aprofitant que totes dues introduïu el tema del llenguatge, una de les preguntes justament parlava de com evitar el sensacionalisme que de vegades els periodistes usem per comunicar determinats temes, sobretot també en l'ús del llenguatge, no?
Aquí, per exemple, obertament ha fet molta tasca per sensibilitzar els periodistes sobre com s'ha de tractar els temes de salut mental. No sé si podríeu reflexionar-hi també sobre aquest tema del llenguatge, si creieu que realment s'és massa sensacionalista, no s'utilitzen bé les paraules de vegades. Bé, jo crec que el sensacionalisme és una mala praxis professional, és a dir, llavors, si no voleu informacions sensacionalistes, no contacteu amb mitjans sensacionalistes ni amb professionals. I llavors, per tant, ja és de dir quin mitjà on vull adreçar i ja està. Nosaltres no en fem de sensacionalisme. Sí que ens interessen les històries humanes, però sabem molt bé on s'ha de posar el límit, sobretot en el respecte a la persona. I també sapigueu que amb aquests temes que molts són delicats i tothom ens diu és que no volem que surti, jo què sé, una família, el nen, sempre som al màxim curosos per explicar l'entorn. Si hem de fer una família en situació de pobresa, però hem d'explicar que és una família, podem fer la família, el nen podem gravar-lo que es vegin les mans i els peus, però per explicar, és a dir, parlem les coses abans, no descarteu d'entrada, m'entén? És a dir, no, és que això no us ho volem donar perquè, clar, no volem que surti. Parlem-ne, es poden fer les coses, la tele té encara marge per fer les coses que es puguin respectar les sensibilitats. Ja no sé què em deia. Llenguatge. Creieu que de vegades els periodistes usem paraules que poden no ajudar en comptes de... Jo crec que aquí també teniu un gran paper de sensibilització cap a nosaltres. Ostres, quants anys vam estar dient crims passionals, no? Fins que algú va dir, ai, per favor. Ahir mateix sentia, deien, per què diem relacions sexuals consentides? Quan és una actitud absolutament passiva, no? S'hauria de dir relacions sexuals desitjades. Ostres, és molt interessant això. El llenguatge determina el pensament. Vull dir, feu-nos caure amb aquestes coses, saps? Per què dieu això així? Per què no ho dieu d'aquesta manera? Sense que sigui molt farragós, intentem no ser farragosos. Però dieu-nos-ho. Però això ja hi ha hagut canvis ja, no? Últimament, com deia ella obertament, però també les persones amb alguna discapacitat, amb discapacitat, diversitat funcional, que abans es posava tot al mateix sac d'una altra manera i ara ja ha anat canviant, però clar, això és feina de les entitats perquè nosaltres som de fora. Per tant, no veiem amb tanta sensibilitat el problema, no? I a vegades en els títols també és difícil. O sigui, posar que se m'acut, una persona amb discapacitat en un títol d'un diari, o sigui, en el text ets superrigorós i en el títol dius, tiro per aquí perquè és que si no, no puc titular. Vull dir, ja ho sé, que és molt... O sigui, és com anar molt a sac, no? Però evidentment en els títols moltes vegades ens passa. I no, jo crec que no vol dir que després la informació la tractis rigorosament, no? O el llenguatge, jo també recordo d'INCAT que també ha fet campanyes sobre el llenguatge, no? Els insults que s'utilitzen de persones amb discapacitat com a insult. Jo crec que això també fa un parell d'anys i això va funcionar molt bé. I a la vegada és això, nosaltres ho fem bé, llavors la gent ens llegeix i d'alguna manera o una altra també acaba anant a la societat. I també s'acaba incorporant el llenguatge, el sense llar, no? També s'acaba incorporant la porofòbia, persona amb discapacitat, totes aquestes coses. Jo crec que aquesta és una de les coses que s'estan fent bé, potser a poc, però bé. Sí, s'està fent molta feina, jo crec que estem aprenent, crec que és gràcies a vosaltres i crec que també és la vostra feina continuar i insistir en aquesta cura del llenguatge, però també de moltes altres coses. Penseu que no sempre qui redacta una informació és un especialista en el tema, sovint no és ni de la secció de societat, perquè els mitjans van com van, hi ha molta precarietat, hem patit moltes retallades i al final pots trobar amb un redactor d'esports que canvien a un tema que estàs venent tu, no? Llavors, no doneu res per sabut, perquè jo crec que hi ha encara marge per millorar, no? I coses que abans, com els crims passionals, que abans ens semblaven evidents, o per exemple que a les tertúlies no hi hagués cap dona mai, doncs fa 5 anys no era castrany i ara sí que ho és, no? Hi ha marge, està fent feina. I sobre el sensacionalisme, crec que és feina vostra destriar quins mitjans treballen bé i quins no. Jo ho tinc bastant clar. Des de dins dels mitjans, i vosaltres si sou observadors de mitjans, no és tan difícil identificar quins mitjans seran respectuosos o si més no, quins no ho seran, quins hi ha més risc. Però efectivament, si no arribem al testimoni, si no arribem a la família,
si una persona gran no hagués mort en un incendi, doncs potser a casa seva no parlaríem de la pobresa energètica. No? És a dir, hem d'arribar a parlar d'històries humanes, tot i que causin sensació, però és la forma d'arribar, d'enganxar i de captar l'atenció. Una altra de les preguntes que ens ha resultat curiosa, si més no, era si creieu, si consideràveu que havia canviat la cobertura que fan els mitjans de les informacions dels moviments socials després del 15M. No sé si creieu que han canviat aquestes cobertures. Jo crec que sí. Sí? Jo crec que sí, perquè es va fer visible, o sigui, en els últims anys, per mi la societat està vivint molts canvis i un és aquest. O sigui, els moviments socials existeixen des de sempre, però fins que no tenen... És el que els va passar a ells, no? Ens presentem, el típic, ens presentem a les eleccions des de dins, des de fora, jo què sé, el que està passant en alguns partits polítics ara, com la CUP, des de dins, des de fora, és el mateix. O sigui, des de dins o des de fora dels mitjans. Amb el 15M recordo que teníem molts problemes, i sobretot la tele, perquè el 15M es va caracteritzar per dir que no tenim portaveu. Ens passàvem hores allà, que si marxàvem de plaça Catalunya no marxàvem de plaça Catalunya, i allà ningú no et volia explicar res. Havies d'anar a les assemblees tampoc no era fàcil, sobretot pels mitjans audiovisuals, que alguna vegada també van sortir per potes. Vull dir que va ser una època complicada, però jo crec que sí que hi va haver un abans i un després amb què es va visibilitzar. Només que canviar la cobertura, que també el que està canviant és la realitat. De fet, ara som molt més conscients de com un activisme social pot transformar la política i també els mitjans. Això dels portaveus, a mi, dels no portaveus, a mi també és una cosa que m'ha sorprès del sector, però m'hi he adaptat i ho trobo positiu fins i tot. Gent que diu, però tu qui ets? Coordinador, creador, fundador, president? Bueno, soc president, però posa membre. I t'hi adaptes i al final, si vas a buscar les històries humanes i personals, a mi no em fa tanta nosa. I potser la PA aquí també ha tingut un paper important, la plataforma d'afectats per la hipoteca. O sigui, al principi algú hauria dit, són 4 matats. O sigui, ells es van anar guanyant el prestigi de sortir als mitjans, més o menys, alguns 0 i alguns sí, però jo crec que això és important. I ara l'Aliança contra la Pobresa Energètica. O sigui, són com moviments paral·lels que s'estan guanyant la feina que fan i sortir als mitjans. Per últim, si us sembla, i per concloure tota la xerrada, faríem la darrera pregunta, que és com poden els mitjans donar suport a les entitats? Aquí la Sònia abans apuntava coses del llenguatge. Quan les entitats ens diuen aquesta paraula sí, aquesta paraula no, finalment nosaltres emprem un llenguatge i aquest llenguatge finalment s'incorpora a la societat. Potser aquesta seria una de les maneres d'ajudar. No sé si en creieu que hi ha d'altres, d'ajudar les entitats o de donar-les suport o donar suport, diguéssim, almenys a la seva lluita o col·lectius. La feina que fan ja és bastant donar suport, perquè dones a conèixer el que fan, a la gent li sona el nom de tal entitat, sap el que fa i sap si necessiten voluntaris, si no, coses d'aquestes. Jo crec que això ho fem bastant i que ho fem com a plataforma. Abans a la taula anterior ha sortit el tema del banc dels aliments, crec que els hi acostumem, per exemple, a donar bastant de ressò a tots els mitjans perquè s'hi afegeixin els voluntaris, etc. O sigui, jo crec que això, en certa mesura, Déu-n'hi-do el que fem. Per això, per visibilitzar tot el moviment social. Creieu que també acabem transmetent valors amb les informacions? Totalment. O intentem. Quins? Per exemple? Empatia, cooperació... El de la solidaritat, el de la convivència, el del respecte... És que n'hi ha molts, o sigui, dins de les entitats, jo crec que en el seu dia a dia treballen amb això, i si tu parles d'això, o ho fas així, o jo crec que no ho fas bé. Una altra cosa és que, això, que sempre s'ha de trobar el ganxo, no vull que s'entengui malament amb el que deia dels testimonis, vull dir, crec que continuen sent imprescindibles, però que aquí sí que hi ha molt de paper a fer per no estigmatitzar aquestes persones o perquè no s'acomodin a això, que també pot ser que sigui una persona que s'acabi acomodant a això
bueno, i a lo que anava, no? Els valors, evidentment, que sí que es transmeten pels mitjans, crec. Jo crec que només el fet de posar llum en unes realitats que moltes vegades, si no les poséssim, potser molta gent no coneixeria, ja és transmetre uns valors, no? I fer alguna crida, no? Posar l'èmfasi en algun determinat aspecte social ja és transmetre uns valors. I jo crec que la clau és la complicitat i la confiança mútua, saps? És a dir, els temes que fem, la gent que fa temes de societat és gent que els agraden els temes socials. Jo sempre dic que els periodistes de societat és gent que li ha d'interessar a la gent. Però sembla fàcil, però no ho és tant. Vull dir, hi ha molta gent que no li interessa a la gent. Saps què vull dir? Vull dir que t'ha d'interessar el que li passa a la gent i per tant has de ser sensible i respectuós, però has de tenir ganes d'explicar-ho per provocar aquest canvi, per provocar reacció. I llavors jo crec que si partim d'aquesta base, que hi és, doncs anar fent, pim-pam. Jo crec que comunicar per existir, que és la frase que heu triat, felicitats per la jornada, és com contribuïm nosaltres. Ho deia l'Elisenda, simplement el fet de parlar del que feu us ajuda. I jo crec que aquí els mitjans públics, almenys pel que fa al meu cas, hauríem de ser molt respectuosos i apostar molt clarament per donar espais al tercer sector i a les entitats al marge de la informació, és a dir, que no hagueu de competir amb la informació política, econòmica, esportiva, sinó espais. I aquí jo crec que almenys la meva corporació sí que respecta alguns espais, alguns programes temàtics com el meu, però no són suficients. En el cas de la tele crec que s'han retallat, en el meu cas, el meu programa sona, és una hora a la setmana, si no juga el Barça, l'Espanyol o el Girona, si no hi ha cap manifestació un dissabte, cosa que darrerament, si no hi ha un 155, si no s'intervé els Mossos d'Esquadra, per fer un resum en hores. Jo hauria d'haver fet 14 hores parlant de vosaltres, aquesta temporada em porto 7, la meitat. És a dir, hi ha marge per fer, almenys jo crec que els mitjans públics, és a dir, som una excepció, us diu, perquè sí que tenim espais reservats a fer reflexionar, a fer pensar, i, ostres, per molts anys, però reivindico, no és suficient. Doncs moltes gràcies per venir a la xerrada. Ara farem la pausa i després començarem els tallers. I us indicaran igualment a les etiquetes, sabeu a quina aula haureu d'anar. Moltes gràcies per assistir.